Habla desactivada. Hola família, com esteu? Com us va la vida? És diumenge, fot un dia una mica rúfol, però sempre és un molt bon moment per compartir cançons amb qui t'estimes i amb qui vols estar, i amb els amics, i amb la família, i amb qui no són ni amics ni família. Perquè al final les cançons són un motor de la vida. Molt bé, aquesta cançó que avui us comparteixo és aquella cançó que segur, però segur, estic segur que tothom ha sentit alguna vegada per la ràdio. És d'aquelles cançons que és impossible escoltar una emissora de Ràdio Fórmula i no sentir-la. És de Los Secretos, és una de les cançons de Los Secretos que a mi més m'agrada. De fet, aquest grup l'admiro molt perquè fa molts anys que treballen, i treballen molt bé, i la cançó es diu Pero a tu lado. I la cançó fa això i aviam si us agrada, espero que sí. He muerto y he resucitado, de mis cenizas un árbol he plantado y su fruto ha dado, y desde hoy algo ha empezado. Todos mis poemas, los de tristezas y de penas, y lo he pensado, y hoy sin dudar vuelvo a tu lado. Ayúdame y te habré ayudado, que hoy he soñado en otra vida, en otro mundo. Pero a tu lado, no persigo sueños rotos, los he cosido con el hilo de tus ojos y te he cantado al son de acordes aún no inventados. Ayúdame y te habré ayudado, y hoy he soñado en otra vida, en otro mundo. Pero a tu lado, ayúdame y te habré ayudado,
Per cert, si no hi esteu subscrits, si us plau, subscriviu-vos al meu canal de YouTube, que jo seré molt feliç i vosaltres espero que també. Una forta abraçada, bon diumenge i bona setmana. Habla activado. 5. Detener grabación.